tot i que l'any 76 Franco ja és mort i se suposa que Espanya encara una transició, hi ha un jove militant del moviment ibèric, de Movimiento Ibérico de Liberación, com Oriol Soler de Sugranyes, que en fugar-se de la presó de Segovia el 6 d'abril de 1976 i en arribar a la frontera amb França és encerclat per la policia, per la Guàrdia Civil, tirotejat, com molts altres evadits del penal de Segovia, i ell és l'únic que mor dels 29 que s'havien escapat d'aquella presó. Aquella és una mort que tindrà un gran impacte a Catalunya, generarà mobilitzacions, i el propi Tàpies explicita que va pintar aquesta pintura, composició amb números, una altra vegada una evocació plenament abstracta, en el moment de la mort d'Oriol Soler Sugranyes. Per tant, mai es pot dir que aquesta pintura parla d'Oriol Soler Sugranyes, sinó que tornem a tenir una pintura ocre amb uns traços amb carbó sobre la matèria encara fresca i una numeració de l'1 al 29, no és per casualitat que eren 29 els evadits, dels quals un número està foradat i tintat en vermell, com si fos un tret de bala. Aleshores, com deia, és una pintura que no il·lustra la mort d'Oriol Soler Sugranyes, però que es posiciona en relació amb aquest esdeveniment de tal manera que l'espectador, quan arriba, pot veure o bé una pintura completament abstracta i moderna, d'unes certes qualitats formals molt suggerents, o bé, si reuneix una mica d'informació, pot començar a entaular vincles, relacions, entre el que era allò que va passar, aquell fet, la mort d'Oriol Soler Sugranyes, i la pintura que esdevindrà el signe o l'emblema o el símbol més important d'aquell fet.